Hola Xboxers, què tal esteu? Doncs bé, avui us porto un unboxing que em fa molta il·lusió perquè és un projecte col·laboratiu, és un projecte 100% en català que ens arriba de la mà dels nostres amics de 3D Nassos. Avui mateix, clar, això ho he rebut de l'un dilluns, vés a saber quan ho podeu veure, però avui mateix he rebut aquest sobraco a l'atenció d'un tal Joan Dorino, com diu per aquí, i bé, el que ens diu és revistes Fràgil, sisplau, tracti-les amb cura. Així que això intentarem, ¿vale? Tractar-la amb cura, tractar-la amb mimo, tractar-la amb carinyo, i mirarem quines coses ens arriben en aquest sobre, perquè són diverses, i crec que que serà tota una experiència obrir-les. Com ja he dit, un projecte 100% col·laboratiu entre diversos aficionats als videojocs, comunitats catalanes i tot 100% en català, de proximitat, així que maco, molt maco. Doncs, mireu, obrim el sobre. Això no sé què és, ho mirarem ara pel final i comencem amb la revista de 3D Nassos, que veig aquí... Clar, ens han fet un favor i ens han posat també els títols, no? I s'han inspirat per fer aquesta revista. Tenim el Samenin Mare, que per cert jo l'he jugat, no està gens malament, si t'agraden els jocs d'aquella mena, no? Doncs és molt maco. Sword of the Necromancer, que ho ha patat bastant xulo. El curs, el de Sir Rats, que jo diria que el Roger Baldomà l'ha anat seguint de prop. Li he de preguntar, a veure què tal li sembla. I res, fotrem una obertura d'aquí. El plàstic és bo, ve bastant ben tancada, així que hem de tirar de tisoretes un moment. Però bueno, ja sabeu que els unboxings és habitual veure armes blanques de tota mena, que hi ha alguns que portaven amb uns cúters allà ras, i sembla vés a saber un èlite amb una espada d'energia, Home, així d'entrada és una revista preciosa, un bon acabat. M'encanta, sembla una mica com dir-ho, no? Un projecte maco, ben acabat, és el número 1, és el primer número, i bueno, el projecte, fins on sé, doncs ha tingut una pujada, alguna baixada, perquè és que realment hem viscut alguns dels pitjors anys de la nostrera, no? Que si arriba un senyor que es diu Covid, és un cabronàs, i aquests projectes a vegades doncs, es comencen i s'han d'aturar, però al final ha arribat, la tenim aquí, i això existeix. M'agrada molt perquè, clar, només obrir, veus equip fundador, no? I clar, surten el Roger Mitats, el Sergi Palacios i el Mestre Tites, tots tres grandíssimes persones molt macos, i clar, col·laboradors, doncs aquí som, no? Nintendo Hype per una banda, Xboxers catalans, Pixelats.cat, Checking Pasma, bueno, una abraçada des d'aquí a l'Àngel, que el conec, hem fet directes amb ell, és un tio molt maco, Catalunya PlayStation, també bons amics, Cimer Valenciana, com no, la nostra estimada Cimer, la nostra estimada Susa, i les il·lustracions de Turinant 93 i Carmashi. Doncs bravo a tots per això, no? Per haver arribat fins aquí i poder haver vist tot aquest projecte, no? Arribar. Trobem que és una revista amb articles m'agrada perquè són articles d'opinió, no és en plan quan et compres una hobby consoles i t'han de dir un carinyo, però o Nintendo Acción, no? Que són aquestes amb les que em vaig criar jo de xaval, que era com han de sortir en tromba tal dia i són com massa d'actualitat, i llavors són revistes que és difícil que perdurin en el temps. Aquí tenim projectes realment de recerca, tenim articles que tenen ànima, que tenen contingut, que aguantaran amb el temps, no? Que perduraran. Em volia dir imperecederos, no em surt ara en català, però és una mica aquesta idea, no? Són articles més d'opinió, no tant d'actualitat, llavors tenim autèntiques joies, no? Veiem com ens parlen de Nagami, entrevistes a estudis, no? Temes com
un article que ressegueix una miqueta, entenc, la carrera de John Romero, el senyor del Doom. Vull dir, compte, això s'ha de llegir, jo tinc ganes de llegir aquest article. Ens parlen de la saga de Nier Automata, no? Com a saga. Tenim un article sobre Hideo Kojima. Ja sabeu que jo amb el Hideo, encara que la gent no s'ho esperi, doncs em cau bastant bé, no, aquest home. Aquí les tres comunitats principals de consola, no, doncs parlem de com són aquestes noves generacions de consola, no? Per una banda les sèries, per una altra banda Play 5, què ha de fer Nintendo, no? Endavant, o sigui, l'Horror Tales de Carlos Coronado. Realment hi ha coses molt maques de trobar aquí i tinc moltes ganes de llegir-lo amb deteniment, d'exprémer cada article, de mirar-lo del dalt, del baix, de tot arreu, i crec que serà una cosa molt maca. Aquí hi ha una frase que està allà, no? Que diu així: per jugar a videojocs en català cal parlar en català de videojocs. Magnífic. O sigui, és una frase maca i transmet el carinyo que té aquesta edició, i, hosti, et trobes que els articles fas així una ulladeta i és que estan ben magatats, són macos, còmodes de llegir, allò que tens ganes d'exprémer, no? Aquestes lectures, i és sorprèn que puguem tenir un contingut en català sobre videojocs de forma física, que el puguem palpar, tan currat i amb tanta qualitat. Més enllà del fet de que sé, tu entres aquí, vale? I surt que això ho ha escrit un tal John Dorino, no sé qui serà, vale? Però això és el de menys, això és el que això no compta tant, no? Però el fet que tu t'ho mires i dius que hi ha ofici, que hi ha professió, aquí hi ha amor pel que s'ha fet, hi ha amor pel videojoc, i és maco veure que en català es poden fer coses així, no? Que de vegades pensem, en català fer tal cosa, no? Tenir un sistema operatiu de consola en català serà impossible, traduir i jugar a videojocs en català serà impossible, doncs per apostes com per exemple aquesta revista es poden tirar molts murs i obrir moltes portes, i crec que és una aposta molt maca. Me n'alegro a nivell personal d'haver-ne format part en una petitíssima mesura, que no és res comparat amb tot el que han fet la resta, i crec que és maco tenir una alternativa així al davant, no? Crec que és un número que recordarem amb molt de carinyo durant molts anys, durant tota la nostra vida, i que el tindrem allà de referència, de capçalera, que l'ensenyem als fills, l'ensenyarem als nets, i jo què sé, això és fantàstic, no? Contribuir a fer alguna cosa que es pot tocar és una bogeria. Així que una mica de revista, grandíssimes opinions, grandíssims articles, maca, bona maquetació. M'agradaria passar-vos així, però és que seria una mica estrany, no? Perquè i no m'acabaríeu de llegir, perquè al final YouTube dona pel que dona. Hosti, aquest article de Sergi Palacios sobre Sakura Wars, això s'ha de llegir, O sigui, una miqueta que tenim una revista interessant, amb blocs interessants, i crec que valdrà molt la pena seguir de prop als futurs números, perquè segons em consta el Berkami ja parlaven d'un volum 2, així que crec que valdrà molt la pena tenir-ho en coneixement. Si us sembla, obrirem també aquest sobre. És un unboxing més raro, s'han parlat més que no he vist coses. Bueno, almenys s'ha parlat bé, no? Que a vegades, no sempre, no s'ha parlat de les coses. Em fot por obrir sobres, perquè una vegada, una carta important, vaig obrir tal qual i vaig rajar la carta. O sigui que, cuidao, jo us enrollo cada dia. Doncs aquí tenim... Hosti, que maco. Això m'encanta, Això m'encanta i serà molt útil per fer l'ASMR del sobre. No sé si l'arriba a sentir, ara potser al moment
un sobre davant de càmera com un gilipolles. Podria ser, Ui, que estem al camp de curses. No de fous. Doncs, mireu, aquí ens arriba un punt de llibre. Aquí. De Super Epic. Fantàstic. Aquest joc el tinc pendent, l'he de jugar, que sembla molt i molt maco. Això sembla una portada alternativa, no? On, bueno, una il·lustració inèdita, pel que ens diuen aquí, del 2020, que ens posa 2019 amb una Game Boy, una Game Boy Pocket, per cert, i ens diu l'any 2019, l'any dels videojocs en català. És molt i molt maca, així us heu estalviat veure la meva cara durant un moment, que val molt la pena això. I trobem que està basat en la Netherborn, que per cert teniu una guia en aquest, bueno, una anàlisi en aquest canal, Super Dodgeball Beats, els jocs de Dodgeball, de matar, de fotre quan, brutal. Smooth Summer Games, Professor Lupo and his Horrible Pets, o Pets més aviat, bueno, mascotes, i Emma Lost in Memories. Home, algun he tocat, sobretot Etherborn, que me'l vaig devorar, i és una portada molt maca i molt de sentiment. Llàstima que l'Etherborn, diria que l'estudi ja no ruïna massa. Bueno, coses que passen. I aquí tenim un altre, que també és molt i molt maca, que és... Bueno, ve que el Super Tennis Blast, per aquí, el senyoràs aquest em sona d'algú, em sembla que era el... Bé, millor no dir el nom perquè encara la cagaré. I, hòstia, aquest és maco, que és el... Clar, perquè hi ha un Ubisoft Barcelona, i aquí tenim un... Entenc que deu ser per això, i aquí tenim una portada, no?, pels 20 anys d'Ubisoft, on trobem el Rabbit aquest, que està embolcallant un del Rainbow Six, el senyor de l'Assassin's Creed, està molt guapa, diria que és el de l'Assassin's Creed 3, si no m'equivoco, el Connor. Ara bé, quan jo que he dit en directe que no jugo a Assassin's Creed, no sé el nom d'un dels coses. Però, hòstia, aquesta em sembla una autèntica bogeria. Aquesta és per emmarcar i posar-les. Bueno, totes tres, en realitat, totes tres, Però, hosti, totes tres són precioses, aquestes làmines, i gràcies per aquest detall a la gent de 3D Nasos per fer-nos arribar el número, perquè la veritat és que és molt i molt maco. No sé si estareu a temps d'encomanar-la encara. Si no, seguiu-los a xarxes. No hi ha de tot plegat i veieu si encara li podeu fotre un vistazo tot plegat i encomanar-la. La veritat és que dir-vos per part meva, que jo crec que s'ho val. És una revista maca, és una revista que, com ja he dit, recordarem molts anys perquè és un projecte únic i valdrà molt la pena tenir-la. O sigui que, ja sabeu, per ensenyar-la a la mare, al pare, a la nòvia, al nòvio, m'és igual, que tingueu. O si són com els d'Elite, que mantenen trios com a parelles estables. Està tot bé, vull dir, no passa res. Per ensenyar-li als nets, a la veïna, mira, la meva veïna Olga, que és gallega, no sé si ho entendrà gaire, però és molt maja. Algun dia he parlat d'ella. Per ensenyar-la a qui vulgui, a les visites, als vostres fans, a qui sigui. Tingueu-la perquè val molt la pena. Gràcies 3D Nasos per tirar aquest projecte endavant. És un projecte preciós. Gràcies a tots els que hi heu col·laborat. No em penso dir de res a mi mateix, ja tinc prou amb existir. Però, ja sabeu, 3D Nasos, la revista número 1. Tinc moltes ganes de veure com evoluciona aquest projecte, si podem arribar a veure més números, i amb ganes de devorar-la de punta a punta, de la pàgina 1 a la que sigui l'última. Però això són com els tancaments. I de la pàgina 87, que tenim, entre una cosa i una altra, pràcticament com 90 pàgines de contingut en català sobre videojocs. Vull dir, qui us ha donat tant en aquesta vida? Ningú. 3D Nasos us dona. Així que ja sabeu. 3D Nasos, la revista. I les làmines. No us ho perdeu, les il·lustracions, això. Així que gràcies a l'equip, a tots, per tot. Perquè
que és un projecte maco, que li tindrem molta cura, molt de mimo, molt de carinyo, i sobretot gràcies per comptar amb mi, per fer aquest article sobre Xbox i per arribar-lo a publicar. O sigui que és molt maco. Per ser el de la Play, fot la pinta de guapo, però guapo, veig aquí... Pressió, que te'l mires i fot allà. Tinc moltes ganes de llegir tots 3 articles sobre les consoles perquè al final, quan el meu va passar-lo més que res, i la resta perquè vulguis que no, doncs com saber-ho i ens vola la teca, no? Així que, bueno, estic en unboxing més llarg, no? Ho deixem aquí. La revista. Ens veiem molt aviat amb el que sigui, amb un futur vídeo o en un directe o ja sabeu. I a tota la resta, seguiu a la gent de Tres de Nassos, que mola. Vinga, xau, fins la propera. Adéu!